On són aquelles pomes que em va donar seguit? Tinc aquelles pomes que fan passar la set. Per més que dono voltes i vaig amunt i avall, no puc recordar-me d'on les vaig amagar. Ai, sí, ja me'n recordo d'on les vaig amagar. Al fons de la bodega on són els cristians. Ells deuen tenir gana, però jo només tinc set. A veure si les trobo i si no em veu ningú. Ui, merda, la cristiana ara s'ha despertat. Noiet, no em facis mal, que jo tinc molta por. Et donaré una poma si tu em fas un petó. Sortim a la coberta, a la claror del sol, que fas molt mal a la cara i sembles un mussol. Noiet, no tens més pomes ni res més per menjar. Ja no me'n queden més, però ens la partirem. Noiet, tinc molta gana, jo només tinc set. No sé ni com et dius, sóc Idris el Bromet. I jo sóc la Maria, gràcies jovenet. A veure com somrius, no sé ni com es fa. T'assembles a l'Audia, que es vol despertar. Idris, ets molt simpàtic, com t'ho puc agrair. Maria, no voldries jugar una estona amb mi? És una meravella, no sé què hi fa aquí. Jo sóc el capità i estic més que segur que quan creixi una mica podré comprar-te tu. Ets tendre i eixerit, em fa riure i plorar. Doncs la teva germana, Said, la comprarà. Maleït gromet, no ho saps que amb els presos no s'hi juga? Vull sentir-te renegar del moment que et van parir.